Han resultat triades pel sector Quatre Carreres, La Xiqueta, Carla Salvariego Pérez, amb el número 11 de la Falla, Carrera Amarilla, Enginyer Joaquín Benlloch. La Xiqueta, Gemma Gómez de la Falla, amb el número 8 de la Falla, Llevador Jordán, escultor pastor. I la Xiqueta, Mireia Flores Martínez, amb el número 9 de la Falla, Olga Juan Ramón Jiménez. Han resultat triades pel sector Quatre Carreres la candidata Paula Benaches Esteve, amb el número 11 de la Falla, Carrera Sant Lluís, Dr. Waxman.
la candidata Virginia Pérez Soto, amb el número 12 de la falla Oltà Juan Ramón Jiménez. Y la candidata Macarena Villaverde López, amb el número 3 de la falla Carrera Malilla, ingeniero Joaquín Benlloch. Donem l'enhorabona a les 6 preseleccionades desitjant-los molta sort en l'última prova que les farà arribar al somni de totes les falleres, formar part de l'escons d'honor de les falleres majors de València del 2020. Pot ser que arribi més alt encara, ocupar la cadira d'or de les màximes representants de la festa, somni que tots desitgem i compartim. Abans de donar per finalitzar este acte de preselecció, tots en peu per a entonar el nostre himne.